Hola, què tal? Molt bona nit. Mor un jihadista que la cèl·lula de Terrassa desarticulada pels Mossos va enviar a Síria i l'Iraq. Una germana de l'home, un marroquí de 33 anys, resident a Terrassa, va rebre la trucada el dia 9 de maig anunciant la seva mort com a conseqüència d'un bombardeig a Faluya. Després de la trucada telefònica, molt breu, la família no ha tornat a saber res més. Us ho expliquem de seguida abans d'altres titulars al sumari. El col·lectiu d'aturats, la xarxa solidària popular i Record Estero fan una crida a la participació en la tercera marxa contra l'atur. La mobilització recorrerà diverses poblacions catalanes entre el 6 i el 9 de juliol. La retirada de canyes al tram de Can Guitart de la Riera del Palau marca l'inici d'una campanya de neteja de rieres i torrents a la ciutat. Els treballs afectaran 9 trams de 4 cursos d'aigua diferents. El nombre d'espectadors del cinema a Catalunya ha augmentat en un 52% respecte al mateix període de 2014. Els ingressos en aquests primers mesos de l'any són de gairebé 121.000 euros, un 62% més que l'any passat. Jordi Cuesta es mostra decebut amb l'Ajuntament al donar suport a l'acord entre Bosch Pack i Jesús Fernández per fer-se amb els drets federatius del Terrassa. Cuesta continua treballant en la refundació d'un nou Terrassa que passa per l'ascens de la Penya Sant Pedro. Els de José Luis Duque ja coneixen els possibles rivals a la promoció d'ascens a Primera Catalana. La Joventut Esportiva Terrassa manté la categoria a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet una temporada més. Les agrenques van guanyar ahir al Reus Deportiu el tercer i darrer partit de la promoció de descens. Que la cèl·lula de Terrassa va enviar a l'Iraq va perdre la vida el passat mes de maig. Una germana de l'home va rebre una trucada el dia 9 anunciant la seva mort com a conseqüència d'un bombardeig. De fet, va ser el primer radical que els detinguts pels Mossos d'Esquadra van aconseguir fer entrar a l'Estat Islàmic. Així ho va explicar avui el diari El Periódico de Catalunya. El radical, un marroquí de 33 anys i que residia a Terrassa, va perdre la vida sota les bombes a Faluya, després de passar per Síria. La víctima és una de les quatre persones que havien enviat a Síria els membres d'aquesta cèl·lula jihadista que els Mossos d'Esquadra van desmantellar el 8 d'abril en diverses localitats catalanes, entre elles Terrassa. El grup desarticulat es feia dir Fraternitat Islàmica per a la predicació de la jihad i tenia com a finalitats prioritàries l'adoctrinament i enviament de jihadistes a Síria i Iraq i de manera embrionària fer atemptats a l'Estat. El líder de la cèl·lula era Ali, el perruquer detingut a Sabadell, un andalús que s'havia convertit recentment a l'islam. En l'operació del passat abril, el jutge va decretar presó incondicional per a 7 dels presumptes jihadistes i l'alliberament de 3 més, entre els quals hi havia l'única dona. Canviant de tema, crida per participar en la tercera marxa contra l'atur que recorrerà Catalunya. El col·lectiu d'aturats de Terrassa, la xarxa solidària popular i Record Estero busquen el màxim suport de ciutadans i entitats de la ciutat per la participació en aquesta tercera marxa contra l'atur, la pobresa i la desigualtat. El col·lectiu d'aturats de Terrassa busca el màxim suport de ciutadans i entitats de la ciutat per a la participació en la tercera marxa contra l'atur, la pobresa i la desigualtat. Una mobilització que recorrerà diverses poblacions de Catalunya entre el 6 i el 9 de juliol. La marxa reclama la derogació de la reforma laboral, la revalorització de les pensions, la renda mínima de ciutadania, acabar amb la pobresa energètica i aprovar la jornada laboral a 30 hores sense reducció de salaris. Unes reivindicacions que es mantenen en el temps. Ara hi ha uns canvis polítics molt importants, que fa moltes dècades que no hi havia aquest canvi, però clar, les noves forces, que els canvis de forces polítiques als ajuntaments tenen que prendre posició i quina posició tenen amb aquestes reivindicacions que ja fa anys que estem portant endavant. Llavors ara és el moment, és un moment molt oportú perquè les polítiques, els grups emergents, tomin posició sobre aquestes reivindicacions del poble. La marxa sortirà de Badalona i passarà per Santa Coloma, Granollers, Ripollet o Martorell, entre d'altres ciutats. A Terrassa arribarà el dia 7 de juliol a la tarda i es faran dues concentracions davant de Mina i de Mútua, en suport a les reivindicacions de la taula de l'aigua i de la plataforma per a la sanitat.
Després, com a la resta de ciutats, s'entregaran totes les demandes a l'Ajuntament. La marxa acabarà a Barcelona amb concentracions a la plaça de Sant Jaume i al Parlament. La xarxa solidària popular i Recortes Cero ja s'han sumat a la mobilització que espera aglutinar més entitats socials i organitzacions polítiques de tot tipus. L'Ajuntament posa en marxa una campanya de neteja de la vegetació de rieres i torrents. Un cop finalitzats els treballs, el consistori està preparant un pla de neteja de residus en aquests espais, mitjançant el mateix programa d'ajuts de la Diputació de Barcelona. La retirada de canyes al tram de Can Guitar de la Riera del Palau marca l'inici d'una campanya de neteja de les rieres i torrents de la ciutat que afectarà 9 trams de 4 cursos d'aigua diferents. Les feines a càrrec del Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament de Terrassa se centraran en la retirada d'arbres que es troben a les lleres, així com la retirada d'espècies vegetals no autòctones o invasores. En aquests casos es prendran mesures per evitar la seva proliferació en la llera i en alguns punts dels marges. Està previst que aquests treballs, que van començar fa una setmana, es desenvolupin durant 4 mesos. Bona part de les feines consistiran en l'eliminació d'aquells elements que dificulten la capacitat natural de desguàs de la llera i la retirada d'espècies invasores. En cap cas, però, es procedirà a la tala massiva i indiscriminada d'espècies del bosc de ribera, ni es faran moviments de terres que enalterin la secció natural. La campanya de neteja i desbrossament s'ha adjudicat al Centre de Jardineria L'Eure i compta amb un pressupost de més de 58.000 euros. Tot i que l'Ajuntament de Terrassa manté que la neteja de vegetació a les rieres és competència de l'Agència Catalana de l'Aigua, l'entitat amb la qual té obert un recurs contenciós administratiu per aquest motiu, el consistori ha optat per tirar endavant aquesta actuació davant la situació en què es troben les rieres i torrents del terme municipal. La campanya es finançarà amb una subvenció de la Diputació de Barcelona en el marc del programa complementari de foment de l'ocupació local. Roda de premsa conjunta aquest migdia de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana. Els alcaldables de les dues formacions en les eleccions municipals del passat 24 de maig han volgut escenificar la seva unió per oferir una alternativa política a l'Ajuntament de Terrassa davant, diuen, la feblesa del PSC. Terrassa en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya presentaran el 13 de juny un projecte nou per governar la ciutat, diferent al model continuista socialista. Xavi Matilla i Isaac Albert, líders de les dues formacions, ho han anunciat aquest dilluns al migdia en una roda de premsa conjunta, escenificant d'aquesta manera la debilitat del PSC i presentant públicament una alternativa. Per primera vegada a la història hi ha aquesta possibilitat, diuen els líders. Les dues formacions sumen 10 regidors, un més que el PSC, el partit més votat a les eleccions del 24 de maig. Matilla i Albert consideren que ha arribat el moment d'un canvi a l'Ajuntament després de 36 anys de socialisme i volen liderar-ho. Tot dependrà del que facin Convergència i Unió i la CUP. Aquestes dues formacions hauran de decidir si volen una nova manera de fer política o si aposten per la continuïtat. Que creiem que hi ha la veritable possibilitat de construir un veritable projecte sòlid de futur i de canvi per a la ciutat de Terrassa, i per tant que aquest projecte també és el que pot iniciar una nova etapa i el que pot iniciar una nova manera de fer a l'Ajuntament de la ciutat. Nosaltres pensem que el sobiranisme, que la regeneració política i que el canvi són majoritaris a la ciutat de Terrassa, i pensem que això no només és bo per la ciutat, sinó també és bo pel país. Això, com deia el Xavi, el 13 de juny posarem a votació en el ple de Constitució de l'Ajuntament de Terrassa una proposta nova de regeneració política, de canvi, i els grups municipals s'hauran de posicionar i hauran d'escenificar el seu posicionament. Terrassa en Comú i Esquerra no han decidit encara qui dels dos líders de les dues formacions seria l'alcalde ni com es repartirien les cadires. Tenen dues setmanes per construir un projecte sòlid que respongui a l'emergència social de moltes famílies d'una manera proactiva i que canviï la manera de treballar i d'organitzar-se a l'Ajuntament. L'equip de govern el formarien Terrassa en Comú i Esquerra. Les dues forces demanen a Convergència i Unió que sigui generosa perquè d'ella dependrà el canvi i haurà d'explicar-ho. Sembla clar que CiU no entraria en l'hipotètic nou govern, però el seu suport seria clau per aprovar totes les accions de govern durant els propers 4 anys.
Els militants d'Esquerra Republicana han reelegit aquest dissabte per àmplia majoria Oriol Junqueras com a president del partit fins al 2019. En gairebé tots els vots escrutats, el líder dels republicans rebia un 92% dels vots. La participació ha estat del 30,6% dels prop de 10.000 militants que estaven cridats a les urnes arreu del país per mesurar el grau de suport a la proposta de la nova executiva que ha fet Junqueras. La seu local d'Esquerra Terrassa, a la carretera de Matadepera, ha estat seu electoral, on ha estat cridats a votar els militants de Rubí, Sant Cugat, Ullastrell, Vacarisses, Matadepera, Castellbisbal, Rellinars, Viladecavalls i la pròpia Terrassa. S'ha pogut votar la llista sencera o votar a cadascun dels membres de la candidatura de manera individualitzada. Han pogut votar totes les persones que tenen plena condició de militant d'Esquerra Republicana i estiguin al corrent de pagament. L'inventor de la primera lent de contacte per als pacients afectats de queratocon, Paul Rose, ha estat a Terrassa, en concret al Centre Universitari per la Visió. Les lents de contacte Rose-Key s'utilitzen en l'actualitat a més de 90 països i és la més prescrita a tot el món per tractar aquesta afectació de la còrnia. L'inventor de les lents de contacte Rose-Key per a pacients amb queratocon, Paul Rose, ha visitat aquest dilluns el Centre Universitari de la Visió on ha impartit una conferència. El queratocon és una afecció visual que provoca l'augment de la curvatura de la còrnia, que adopta una forma cònica i es torna més prima. Acostuma a aparèixer durant l'adolescència i augmenta amb l'edat, primer només a un ull, però generalment afecta els dos. Com a conseqüència, es produeix un increment notable de la miopia i de l'astigmatisme, difícilment corregible amb ulleres o lents de contacte d'hidrogel. La solució per als pacients és adaptar lents de contacte rígides amb un disseny especial. Paul Rose va crear la primera lent de contacte estable per a aquesta malformació. Actualment s'utilitza a més de 90 països i és la més prescrita a tot el món per tractar aquesta afectació. Per què el meu disseny s'ha tornat el més habitual del món? Crec que és perquè és el de més fàcil adaptació al pacient, també resulta molt fàcil per a l'adaptador i funciona molt bé en la majoria dels pacients. La taxa d'èxit és del 80%, que per una malaltia com el queratocon és molt elevada. El meu disseny és fàcil d'adaptar i còmode per al pacient. A la xerrada, Paul Rose ha fet un repàs de la seva trajectòria acadèmica i professional, ha explicat les claus de la seva investigació i ha aconsellat als futurs òptics i optometristes. Les vides d'aquests pacients estan compromeses, no poden fer una vida normal. Estic segur que aquestes persones no són felices si no poden veure bé, perquè no poden treballar bé ni conduir. Per això el meu missatge és que s'assegurin de fer un diagnòstic acurat i donar al pacient el millor tractament. Amb les lents de contacte ben adaptades, les persones amb queratocon poden recuperar la seva vida, estar còmode, veure bé i fer una vida pràcticament normal. Paul Rose acaba de rebre a Liverpool el prestigiós BCLA Industry Award que atorga la British Contact Lens Association. Anteriorment ha estat distingit internacionalment per la innovació del disseny de les seves lents i la seva contribució a la indústria. Medalla al mèrit ecumènic per a Monsenyor Jaume González Agapito. L'Església Evangèlica Unida de l'Avinguda Béjar ha estat l'escenari aquest divendres de l'acte de lliurament de la medalla de reconeixement al mèrit econòmic a Monsenyor Jaume González Agapito, delegat episcopal d'ecumenisme i relacions interreligioses de l'Arquebisbat de Barcelona. L'Església Evangèlica Unida de l'Avinguda Béjar ha estat l'escenari aquest divendres de l'acte de lliurament de la medalla de reconeixement al mèrit ecumènic a Monsenyor Jaume González Agapito, delegat episcopal d'ecumenisme i relacions interreligioses de l'Arquebisbat de Barcelona. Crec que sóc el quart que la rebo i conec els meus predecessors, que els admiro tots, hi ha un catòlic i dos protestants. Jo crec que, més que a mi, ho diré quan em toqui parlar, jo crec que és reconèixer un treball que a Catalunya es fa des de quasi fa 60 anys, que és el treball ecumènic. Aquest guardó l'ofereix l'Associació Ecumènica Cristians per Terrassa en reconeixement i agraïment a les persones que han treballat per a la unitat de les esglésies cristianes. Tasca en la que destaca Monsenyor Jaume González Agapito. Porta molts anys treballant en aquest camp, he fet una bona feina i perquè s'hi ha esforçat molt. Per tant, és una persona amb mèrits per reconèixer-los. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Malgares, ha assistit a l'acte,
que s'ha acabat amb un concert a càrrec de la soprano Maria Teresa Bert, acompanyada al piano per Jesús Silvestre. Més de 200 monitors han participat aquest dissabte a la 14a Diada de Tècniques de Lleure. Es tracta d'una jornada de formació intensiva per millorar la tasca educativa que duen a terme els monitors amb els infants i poder intercanviar experiències. Terrassa disposa d'un total de 25 esplais i caus. Manualitats amb material reciclable, jocs crítics o dinàmiques d'autoestima són algunes de les tècniques que han hagut d'afrontar més de 200 monitors d'entitats de lleure de Terrassa que han participat a la 14a Diada de Tècniques de Lleure Educatiu. Es tracta d'una jornada de formació intensiva per millorar la tasca educativa que duen a terme els monitors amb els infants i poder intercanviar experiències. Tot també sorgeix una mica de la demanda que els propis monitors ens fan. Nosaltres fem la consulta de quins recursos creuen que necessiten, quines activitats ells necessiten actualitzar o coneixements. Llavors ens fan una petició i nosaltres el que fem és projectar amb les escoles amb les que treballem quina formació els podem oferir. Terrassa disposa de 25 esplais i caus repartits per tots els districtes que ofereixen activitats durant l'any a infants i joves entre 3 i 17 anys. Hi ha molts monitors i monitores, estan molt implicats i la veritat és que podem estar molt contents, perquè a més tenen una dedicació als crios que és incalculable el valor que tenen. És un capital social molt important que hem de cuidar molt bé, jo creiem. Es calcula que prop d'uns 3.000 infants i joves realitzaran activitats d'estiu. La jornada ha estat organitzada per l'Ajuntament de Terrassa amb col·laboració de l'Escola de Formació Pere Tarrés, l'Escola Lliure al Sol, l'Aula d'Esplai del Vallès i Creu Roja. L'hotel DoubleTree by Hilton, La Mola, ha presentat aquest passat divendres la seva nova temporada d'estiu amb la nova imatge i nova carta de tractaments del Sensations amb Wellness Spa. Una festa a la piscina de l'hotel ha servit com a presentació de la nova temporada de l'establiment hoteler. Els assistents han pogut gaudir de les noves propostes preparades per aquest estiu, com ara barbacoes, sopes a la fresca, actuacions musicals i revetlla de Sant Joan, entre d'altres activitats. Una classe de pilates a la piscina de l'hotel, seguit d'un còctel amb música en directe, ha donat el tret de sortida a la presentació d'aquesta nova imatge de l'establiment. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva, com cada dia ens porta tot el que ha passat el cap de setmana el nostre company Joan Gutiérrez. Avui ens parla de bàsquet i de futbol. Comença amb la situació del Terrassa Futbol Club. Bona nit. Aquesta setmana sembla ser clau en la resolució de la crisi del Terrassa. Però l'acord al que van arribar dijous Bospach i Jesús Fernández, propietari del club, no agrada a tothom. Jordi Cuesta, que confiava en que el futbol base s'assumís al seu projecte, es mostra decebut per aquest pacte i critica l'Ajuntament per haver-hi donat suport. L'acord entre Jesús Fernández i Bospach per la compra de la Societat Anònima Esportiva Terrassa Olímpica 2010 passa per l'imminent auditoria que Bospach durà a terme els propers dies. De fet, el seu director general, Àlex Bossacoma, ja ha manifestat que si l'auditoria és satisfactòria, el primer que farà és pagar el deute de 80.000 euros de la plantilla. Es preveu, doncs, una setmana clau. A la reunió del passat dijous, l'Ajuntament instava a que el futbol base anés de la mà d'aquest projecte. Aquesta trobada i el resultat de la mateixa han sorprès i decebut la candidatura alternativa de Jordi Cuesta, que en breu presentarà l'equip directiu, els professionals i la inversió prevista per la refundació d'un nou Terrassa Futbol Club. Una mica sorpresos, decepcionats també amb el consistori, perquè hem creat aquesta situació en principi que nosaltres creiem i disposàvem del seu beneplàcit, que teníem un projecte alternatiu, i ens veiem per la premsa i pels vostres mitjans convocant aquesta reunió que vam fer a correcuita entre les parts de Bospach, consistori, futbol base, Jesús, jugadors, i van sortir una mica, doncs, evidentment, decepcionats. No? Evidentment, no ens preocupa perquè el nostre projecte és en paral·lel, i anem sempre amb el que hem dit, una refundació, començar de zero i amb molta il·lusió i bons professionals. Cuesta no tanca les portes a que s'assumi el seu projecte a la Fundació Terrassa Futbol Club de Guillermo Cabello o el mateix Rafael Luque, que també ha optat a comprar la Societat Anònima Esportiva. Tot i això, aquesta opció es veu poc viable. Dividir no és bo per la ciutat, sempre ho hem dit. Dividir no és bo i, clar, ens agradaria que només hi hagués un projecte. D'aquí a que si hem parlat o estaríem disposats, doncs s'hauria de veure. Evidentment, ningú ens ha trucat i ningú, no hem tingut cap contacte amb la Fundació ni amb el senyor Luque.
que es poden arribar a acords o arribar a una fusió, el temps ho dirà. En moment no n'hi ha. El projecte de Cuesta està molt lligat a l'ascens de la penya Sant Pedro a la primera catalana i a la compra d'una plaça a tercera divisió, probablement la del filial del Sabadell. Doncs bé, esportivament parlant, la penya Sant Pedro ja espera arribar per la promoció d'ascens després d'haver-se assegurat fa una setmana el segon lloc. Demà es farà el sorteig i els de José Luis Duque tenen rivals d'entitat si volen aconseguir l'ascens a la primera catalana. Camprodon, Premià, Vistalegre, El Picat o Jesús Maria i Josep. D'aquests cinc equips sortirà el rival de la penya Sant Pedro en la promoció d'ascens a la primera catalana. El sorteig tindrà lloc aquest dimarts a la seu de la Federació Catalana de Futbol. El conjunt que dirigeix José Luis Duque ha acabat la Lliga amb victòria després de derrotar aquest diumenge per 2-1 al Cardedeu. Carreño, en el minut 60, ha neutralitzat el gol inicial de Joni. El conjunt de Bonaire, però, estava disposat a oferir el triomf a la seva afició i Serra, amb una espectacular xilena, ha acabat donant els 3 punts a la penya. Duque no té preferències per a la promoció i creu que el seu equip està preparat per assolir l'ascens. Son 180 minutos que cualquier equipo que te toque son partidos muy tensos, de mucha presión, mucha tensión, que no solo ocurren cosas dentro de lo que es el partido, también tienes que estar con la cabeza muy fría porque fuera del campo también ocurren muchas cosas. Pero sobre todo yo creo que hay que hacer es disfrutarlo y sobre todo pues bueno, trabajárselo para intentar conseguir poner, como tú has dicho, ¿no?, la cirereta en el pastel. El president Xavi Estebanet assenyala que la promoció és la recompensa a una gran temporada. Jo la temporada, passi el que passi, no se'ls pot dir res, vull dir, és un èxit. No ha estat fàcil arribar a jugar a la promoció, hem patit molts partits, hem patit moltíssim. Tampoc ens ho esperàvem en un principi, les circumstàncies de la competició ens hi han portat, però clar, quan ho veus que pots tocar-ho amb les mans, doncs la pressió és màxima, no? I hem patit bastant, però bueno, ho hem aconseguit. El primer pas l'hem fet. Ojalà que d'aquí 15 dies posem la cirera al pastís i llavors ja em sentiria totalment feliç, no? Il·lusió màxima, doncs, per un equip que pot assolir el seu segon ascens consecutiu. I la resta d'equips agarencs de la segona catalana, el Sant Lorenzo, tancava la Lliga amb una derrota contra el Sant Quirze. Per la seva banda, el Sant Cristòfol empatava 2 amb el Lliçà de Vall en un partit intranscendent i on el gran protagonista va ser el seu capità, Toni Arjona. El Sant Cristòfol ha finalitzat la Lliga amb un empat a 2 davant del Lliçà de Vall. Els de Quique Castro tanquen la temporada amb una discreta 9a posició. El partit d'aquest dissabte, però, ha tingut un clar protagonista, Toni Arjona. El capità de l'equip penja les botes als seus 39 anys. El moment més emotiu s'ha viscut quan l'han substituït. Els seus companys li han fet el passadís i l'agarenc s'ha emocionat. Deixa el futbol en actiu un jugador amb un ampli currículum professional i que sempre estarà lligat al club parroquial. A uno se le pasan muchos momentos por la cabeza y la emoción y el sentimiento ha sido bastante importante. Bueno, la historia para contársela a quien se tenga que contar y recordar y tener en cuenta, claro, porque es parte de mi vida y la verdad que he sido muy feliz, soy muy feliz y seré muy feliz, pero bueno, ha sido una etapa de mi vida dedicada al fútbol. No significa que ara ja no em dedico al futbol, però estaré disfrutant del futbol d'altra manera. Des de la vessant purament esportiva, José i Vázquez han aconseguit per al Sant Cristòfol empatar un partit que perdia per 0-2. L'entrenador parroquial valora positivament la temporada i ja prepara la següent, amb un projecte que mantindrà en bona part la columna vertebral de l'equip. Acabo la Liga con 50 puntos, que es una buena puntuación y bueno, una temporada correcta. La verdad es que la idea es darle continuidad a este equipo porque, bueno, la verdad es que la temporada ha ido bien, la base la tenemos y ahora pues esperaremos a ver la gente que quiere que va a seguir y, bueno, a ver si no intentamos reforzarnos para el año que viene, pues mejorar la puntuación que hemos hecho este año. L'homenatge a Toni Arjona tindrà continuïtat el proper 28 de juny quan es jugui al municipal de Can Anglada un amistós entre el Sant Cristòfol i un combinat d'excompanys del jugador terrassenc. I en bàsquet, bones notícies per la JET, que una temporada més jugarà a la Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català. Ahir va derrotar el Reus Deportiu en el tercer i últim partit de la promoció de descens. Les de Jordi Segura van ser superiors i l'eufòria es va desfermar a la pista de Canyofresa. Alegria entre les jugadores, l'estaf tècnic i la junta directiva de la Joventut Esportiva Terrassa. El primer equip continuarà un any més a la Copa Catalunya Femenina després de guanyar el tercer partit de l'eliminatòria de la promoció de descens davant del Reus Deportiu per 51-37. Com era de preveure, un cop més ha estat un partit molt equilibrat i amb anotacions molt baixes.
El conjunt reusenc no ha canviat d'estratègia i amb un equip limitat d'efectius s'ha encarregat de defensar en zona per frenar l'atac agarenc i concentrar les seves accions ofensives en la seva pivot, Nene Diamé. El conjunt de Jordi Segura, però, ha tornat a ser molt regular en totes les facetes del joc. Recolzada per la seva afició, la JET no ha deixat que el Reus agafés la iniciativa en el marcador i sempre ha mantingut una mínima diferència en el marcador. Al final del tercer quart, el tempteig era de 36 a 26. En els últims 10 minuts, les agarenques han mantingut la concentració tant en atac com en defensa. La seva major profunditat de banqueta ha estat clau per arribar al tram final amb les idees molt clares. Després d'un any de patiment, la JET continuarà representant Terrassa a la màxima categoria del bàsquet català. T'acabo, Laura, amb un apunt de corfbol. Ja està l'assessoria Vallparadís a la final de la Lliga Nacional de Corfbol. Va guanyar el segon partit contra el Montcada per 15-25 i espera rival per aquesta final, que ja se sap el dia i el lloc. És el dissabte 13 de juny i tindrem la sort de poder veure aquesta final a Terrassa, perquè serà el pavelló municipal de Sant Llorenç on es farà aquesta final de la Lliga Nacional de Corfbol. Molt bé, esperem que, ja que som la ciutat anfitriona, que ens emportem la Lliga. Que ens emportem la Copa. A veure si és veritat. A veure. Adéu, Joan, adéu. Fins demà. El cinema a Catalunya ha augmentat en un 52% el nombre d'espectadors en els primers 4 mesos de l'any. Aquest increment en la xifra d'espectadors i d'ingressos té com a principal motiu la digitalització, la qual cosa ha permès poder programar pel·lícules amb més llibertat i amb millor qualitat. La digitalització dut a terme a finals de l'any passat ha donat un nou impuls al cinema a Catalunya. El salt endavant en la qualitat d'imatge i l'oferta d'un catàleg més ampli han generat una afluència més gran d'espectadors. Les xifres dels primers 4 mesos del 2015 són prou eloqüents. Més de 24.000 persones han passat per alguna de les dues sales del carrer Sant Pere de gener a abril. Això significa un augment del 52% respecte al mateix període de l'any passat. Una de les demandes que teníem l'any passat i temps enrere és que, d'una banda, el catàleg de pel·lícules que es projectava era molt reduït, grans pel·lícules o pel·lícules interessants no es podien emetre, bàsicament perquè no hi estaven en el catàleg de 35 mil·límetres, i si les passava en DVD, la qualitat DVD era insuficient per a un cinema, i teníem moltes queixes. Persones que habitualment venien havien deixat d'assistir, i tot això s'ha recuperat, sobretot en la part comercial. I, per tant, la xifra d'ingressos ha pujat més que la d'espectadors. Efectivament, els ingressos en aquests primers mesos de l'any són de 120.000 euros, un 62% més que el 2014. Vam la via de reduir, d'una banda, amortitzar la inversió a mig termini, però el cinema per si mateix comença a ser rendible. Això és el que busquem. Si continuem amb aquesta alça en el nombre d'espectadors, aquest increment, suposem que acabarà sent un cinema que pot equilibrar els seus comptes, la qual cosa, veient com està avui dia el món del cinema, seria una xifra molt bona. Des de la regidoria de comunicació també hi ha satisfacció de com han funcionat les sessions en versió original dels divendres a la nit, possibles gràcies a la digitalització. El cinema Catalunya aposta per les pel·lícules de producció europea i de qualitat. També participa en diversos esdeveniments impulsats per l'Ajuntament. Aquesta setmana, per exemple, ofereix 3 pel·lícules dins la Setmana del Medi Ambient. Terrassa ha acollit aquest dissabte el Congrés Nacional de Gegants i Imatgeria Festiva. S'han organitzat diferents ponències i una taula rodona per tractar temes com els nans, els capgrossos, les màscares o la singularitat del capgross de l'any a Terrassa. Es tracta de la quarta sessió del Congrés. Terrassa ha acollit aquest dissabte el Congrés País Gegant, una trobada de membres de colles geganteres. Es tracta de la quarta sessió d'un congrés itinerant que ha passat per diverses poblacions i en aquest cas s'ha dedicat als caps gegants. S'han organitzat diferents ponències i una taula rodona per tractar temes com els nans, els capgrossos, les màscares o la singularitat del capgross de l'any a Terrassa. El president de l'Agrupació de Colles Geganteres de Catalunya, Amador Codina, ha destacat el bon estat de salut del que gaudeixen els gegants actualment. Sobta perquè cada vegada s'estan construint més, estan sortint cada vegada més colles, i el problema que ara potser ara mateix és no tant potser dels gegants, sinó també de les colles. Evidentment, com en tot el món associatiu, el que la gent s'impliqui en una associació que vulgui deixar participar i deixar el seu temps lliure per estar en una entitat, a vegades no és força complicat, i potser ara mateix és el problema que tenim, però per el que seria el món geganter per al general, la veritat és que molt bé. Avui en dia l'agrupació té 390 colles associades i uns 4.000 gegants censats. Terrassa acollirà la 30a Ciutat Gegantera de Catalunya 2015 el 18, 19 i 20 de setembre.
La plaça Vella ha acollit aquest dissabte al matí la jornada dels Ibers, organitzada per l'Institut d'Estudis Ibers. L'activitat ha comptat amb tallers de forja, ceràmica, cistelleria, decoració, escriptura. L'Institut d'Estudis Ibers organitza de forma periòdica cursos relacionats amb la cultura i la llengua dels ibers, com ara tallers oberts a la ciutadania. L'iber va ser la llengua parlada durant molts segles al territori que ocupen avui els Països Catalans i les seves empremtes les trobem encara des dels noms de les comarques que mantenen els de les tribus ibers fins a les eines utilitzades a l'agricultura, les festes tradicionals o els indrets religiosos. El regidor en funcions de cultura, Amadeu Aguado, ha assistit a aquesta jornada relacionada amb la cultura dels ibers. I la Casa Regional de Priego de Córdoba de Terrassa atorga el Premi Andalús de l'any a Antonio Sánchez Concha i a José María Rodríguez Aragón, tots dos membres fundadors del grup de música espanyola Bordón 4. De tots dos se'n destaca la seva gran aportació a la cultura andalusa i per la seva defensa i difusió des de Catalunya. Amb la presència d'un nombrós públic i d'antics i nous regidors, la Casa de Priego de Córdoba ha entregat aquest dissabte els premis més coneguts, són els guardons més reconeguts de la Casa de Priego de Córdoba. Cada primavera l'entitat distingeix aquells personatges o entitats que han contribuït a donar a conèixer la cultura andalusa. Bordón 4 és un grup musical que va sorgir a finals de la dècada dels 70 amb gran èxit en el panorama musical d'aleshores. Cançons com Que cara más bonita es va convertir en autèntics himnes. Després van venir discos com Enamorado de ella, Colores o Cristal y Fuego, entre molts d'altres. De Bordón 4 també formaven part Toni Platero i José Luis Porras. En l'actualitat, els dos membres ara reconeguts formen part del grup Los Bordones. Bordón fa referència a la sisena corda de la guitarra espanyola, un instrument al qual sempre han rendit homenatge des de les seves composicions. Marxem, recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Us deixem amb el programa El Quarto de Reixa, que aquesta nit entrevista el periodista terrassenc Salvador Cot, que fa balanç de les eleccions municipals i l'escenari actual. Gràcies per la vostra atenció i fins demà, que vagi molt bé. Bona nit.